Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia per les pràmigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Hola, sóc Vicent Olmos, sóc editor i també sóc historiador, encara que jo crec que la feina d'editor m'ha anat deixant darrere com a historiador. Bé, en primer lloc vull donar-te les gràcies perquè, en fi, és un programa magnífic. He seguit tot el que heu fet i crec que esteu fent un treball important. I, per tant, primera vull dir-ho i, segona, vos vull agrair que m'hagueu invitat. Suposa que el que voleu que us expliqui un poc és, el camí que he seguit per fer-me editor i per continuar seguint editor. Bé, jo vaig començar a ser editor, fa 35 anys aproximadament que vaig començar una editorial i en realitat la van començar fent una revista que es diu Afers, Fulls de Recerca i Pensament, i va ser una situació un poc estranya que ens va portar a convertir en una editorial. I t'explicaré per què. Nosaltres havíem muntat un congrés, uns quants historiadors de la comarca, de l'Horta Sud, havíem muntat un congrés d'història, el primer simpòsium d'història de l'Horta Albufera, exactament, i havíem fet gestions perquè la Diputació de València ens publicara les actes. Pareixia que estava ja clar que ja anava a ser així, però a última hora, problemes interns, problemes polítics, concretament el Partit Comunista es va posar en contra i al final no es van publicar les actes, amb la qual cosa vam tirar endavant nosaltres la revista. En aquell moment jo tenia molta relació amb un professor meu, que era Sebastià García Martínez, i ell va acceptar ser director de la revista, posar-me en marxa la revista, i com que la veritat és que no tenia la idea de fer-me editor, ni la tenia jo, ni la tenia ningú dels que havien fet la revista, pues vam anar a demanar que un editor ens deixara que ens gestionara un número de ISSN que és imprescindible per poder publicar la revista que nosaltres volíem. I això no sé si ho he dit alguna volta, però ara ho diré. Vam anar a 3 i 4. 3 i 4 ens va cedir un número de ISS, el va gestionar, i vam eixir el número 1, el número 2 i crec que el número 3 amb un número de ISSN de 3 i 4. Uh-huh. Quan va eixir el número 3, Eliseu Climent, no va voler que continuara així en la revista. Un dia em va cridar i em va dir que la revista s'havia acabat, i com que no ho vaig entendre, no sé per què, el dia que s'havia acabat, quan nosaltres no volíem acabar-la i quan jo no volia acabar-la, i aleshores vam tirar endavant, sobretot vaig tirar endavant jo, que és el que vaig fer d'editor, i amb alguns amics, realment pocs, perquè molts dels que havien muntat el congrés, passat el congrés ho van deixar, vam posar en marxa l'editorial. Vam estar editant 3 o 4 números fins que va morir Sebastià García Martínez, que va morir molt pront. Realment, en el número 3, Sebastià García Martínez va morir de repent. Per cert, va morir pocs dies abans de presentar-se a una oposició de càtedra d'Història del País Valencià. I aleshores vam buscar un nou director de la revista. En aquest cas va ser Manuel Ardit, un altre immens historiador valencià, i que per cert fa 3 anys aproximadament que també va morir, i quan una vegada posada en marxa la revista, vaig pensar que potser podríem publicar també primer llibres
que d'alguna manera anirien un poc lligats a la revista, és a dir, llibres fonamentalment d'història. Vam inaugurar una col·lecció que es diu Recerca i Pensament, que precisament dirigia Manuel Ardit i que quan ell va morir la vaig passar a dirigir jo mateix. I posteriorment vam seguir ampliant el nostre catàleg amb noves col·leccions. Vam començar a publicar una altra revista que es deia El Contemporani, Contemporani Arts, Història i Societat. Era una revista que publicàvem, que coeditàvem amb el Centre d'Estudis Històrics Internacionals de la Universitat de Barcelona, que en aquell moment dirigia Emili Giralt, i la revista la codirigien dos historiadors, dos contemporaneistes, un d'ells Josep Termes i un altre Rafael Aracil, que és un valencià, ara és de jubilat, que va ser molts anys catedràtic a la Universitat de Barcelona, però que havia estudiat tota la seva carrera a València. I al poc temps de començar a traure aquella revista, doncs vam iniciar una altra col·lecció que vam pensar més com una col·lecció més assagística, més d'intervenció, diguem-ne, no? Una revista que es deia Els llibres del contemporani, seguint la mateixa idea de lligar la revista a una col·lecció de llibres. Podríem, no, perquè, clar, quan naix la revista Fers, que és més el producte més conegut de l'editorial, no de vegades l'editorial porta el seu nom, naix, diguem, originàriament com una revista d'història i, de fet, el primer número podríem dir fins i tot que estava dedicada a la història local, no? Bueno, el primer número va eixir, sí, era un número d'història local, precisament perquè es publicaven les actes d'aquell simpòsum d'història de l'Horta Sud, que era un simpòsum, efectivament, d'història local, i també perquè, bueno, en aquell moment la història local era una manera d'investigar que tenia molta gent es dedicava a fer història local. Jo mateix havia escrit alguna cosa sobre història local i pronte, jo crec que diria que en el segon número, ja definitivament en el tercer, la revista va prendre un altre camí, va prendre el camí de publicar història que volien que fora bona i que donara igual, diguem-ne, d'on eren, encara que principalment hem publicat articles o investigacions del País Valencià, també de Catalunya i de les Illes, però fonamentalment la veritat és que majoritàriament del País Valencià, però sense negar-nos a que publicara gent de fora. És a dir, nosaltres el que pensàvem, i jo també ho pensava, és que Afers havia de publicar història que ens interessara als valencians, és a dir, més que publicar només història dels valencians, història que ens poguera interessar als valencians. Això lliga molt, per exemple, amb una col·lecció que vam inaugurar un poc després, que la coeditem amb la Universitat de València. És una col·lecció que es diu El món de les nacions i és una col·lecció, jo diria que molt potent, una col·lecció important. Hi ha poques col·leccions, no només al País Valencià, sinó també a tot Espanya, no? N'hi ha poques col·leccions d'història o de sociologia sobre qüestió nacional tan potents com la nostra, i la idea era que ens servira a nosaltres per a reflexionar, és a dir, que no es tractava de publicar només a la gent d'ací, sinó publicar a la nostra gent, però també a la gent de fora que poguera fer coses que ens aportaren a nosaltres. I és en aquesta línia que hem continuat funcionant amb la revista Afers fins al número 85, que fa un mes aproximadament que he eixit i que hem dedicat a les ciències de l'antiguitat. Bueno, a partir d'ahir l'editorial va anar creixent, vam inaugurar més col·leccions de llibres, vam inaugurar, a banda de la col·lecció de recerca i pensament, que ja porta també 80 i pico de números, i de la col·lecció dels llibres del contemporani, que també porta uns quants i on hem tret alguns volums, jo diria que molt interessants, sobretot per a nosaltres valencians. Estic recordant ara, per exemple, dos llibres que li he publicat a Vicent Flor, que crec que també va estar així en el programa. L'últim encara és un llibre que està funcionant molt bé, que és Societat Anònima.
un subtítol, Les valencians, els diners i la política, on explica la situació, diguem-ne, en la que ens han deixat 20 anys de govern del Partit Popular, que realment és una situació molt complicada per a nosaltres. I vam continuar amb El món de les nacions, que és aquella col·lecció que coeditem amb les publicacions de la Universitat de València, o Els papers del pavelló de la República, que és també una coedició, ara sí, també com la revista El Contemporani, amb el Centre d'Estudis Històrics Internacionals, on fonamentalment anem traient llibres sobre la documentació que hi ha guardada al centre. I, bueno, hem inaugurat una col·lecció que es diu Literatures, amb algun llibre d'investigació sobre literatura, o també ara últimament hem publicat un dietari, o uns llibres magnífics dels quals jo estic molt satisfet, que són les biografies parcials. Les biografies parcials són unes biografies breus, relativament breus. Hi ha tres volums, l'autor és Xavier Serra, cada volum té 6 biografiats i cada volum correspon a gent nascuda en una època diferent. N'hi ha un que parla dels 70 al País Valencià, que és gent nascuda més o menys en els anys 40, és nascut abans de la guerra, i l'època crítica, que seria la generació intermèdia, i que ara està fent un altre, nascut en els anys, en la dècada dels 50. Jo crec que és una col·lecció que té molt d'interès, perquè a banda de que està molt ben escrita, són uns llibres que se llegeixen molt bé, jo crec que és una manera de mirar la història del País Valencià a través d'una sèrie de personatges, però no només centrant-se en els personatges, sinó, jo diria que més bé, amb allò que han fet els personatges. És a dir, que quan parla, posem per cas de Robert Archer, parla de literatura, i quan parla d'Albert Hauff, parla d'història de la literatura, però també parla dels personatges, o quan parla de Raymond, parla també del món de la cançó. I són uns llibres que, diguem, estan molt entrellaçats i que uns remeten als altres. En certa manera podríem dir, no?, que és un poc com este programa, on cada convidat és una excusa també per a veure una època o veure un camp. Sí, efectivament, perquè a més a més, la veritat és que ho pensava quan l'altre dia me vas convidar, no?, perquè no només parlen uns personatges, sinó que es podria entrellaçar. Segurament molts dels personatges que jo he vist que has portat així han citat algun dels altres personatges que tu has portat. És a dir, que jo crec que si tu pogueres sumar tots els programes que has fet en l'emissora, entrevistant gent d'aquest país, jo crec que podries acabar teixint com a mínim un relat de la història d'aquest país des de molts punts de vista, des del punt de vista històric, des del sociològic, El món de la música, que també l'heu tocat, etcètera, etcètera. Bé, jo tinc... Nosaltres hem fet textos clàssics, hem fet una col·lecció de biografies, hem fet una altra col·lecció que coeditem amb una gent de Catalunya que es diu Mirmanda, que estan interessats per els temes de frontera, i tenim una col·lecció d'estudis locals, fem actes de congressos, tenim un muntó de publicacions, i el problema nostre ara ja s'ha convertit no en editar, sinó en, diguem-ne, sobreviure, és a dir, sobreviure. També és veritat que estem parlant de sobreviure, però sou l'única editorial que publica una revista, diguem, acadèmica, i que no depèn de cap institució, que és precisament el cas extraordinari, podríem dir, d'afers, no? Efectivament. Això és una premissa que vam marcar des del principi. És a dir, nosaltres no volíem que la revista fora dependent, no volíem que la pagara una institució, i tampoc volíem que ningú se negara a publicar un article perquè publicava un altre, que de vegades aquestes coses també en el món acadèmic desgraciadament passa. És a dir, hi ha escoles, hi ha capelles, si vols dir-li així, no? I nosaltres vam aconseguir que, en fi, tot el món al qual li hem demanat ha col·laborat amb la nostra revista. I efectivament, vull dir, nosaltres podem alçar el dit, diguem-ne, perquè Afers és una revista que està molt ben catalogada en els índexs acadèmics,
i per tant és una revista que molta gent, en fi, ens ofereix els seus articles. De fet, crec que en l'últim número un 30% dels articles que ens arriben no els podem publicar perquè, bueno, en alguns casos perquè no arriben al nivell de la revista, o en alguns casos perquè n'hi ha un excés d'articles i la gent no està disposada a esperar un any o més per a publicar-li els articles, no? Bé, no, te dia lo dels problemes, és a dir, perquè són problemes que jo crec que tenen els llibres en general. En realitat, nosaltres en el que menys problemes tenim és en la revista. I per què? Pues perquè Afers, des del primer moment, té, diguem que una quantitat suficient de subscriptors, no només de persones que estan subscrites, sinó d'institucions, biblioteques, etc., no només d'ací, sinó de fora, que bueno, ens permeten traure la revista pràcticament, diguem que els costos de la revista la paguen els subscriptors, amb la qual cosa, bueno, tenim el coixí aquest que ens permet continuar amb la revista, a banda de que, bueno, la revista sempre n'hi ha interès, tenim un sistema que és on traure, diguem, dossiers sobre temes diferents, no és una revista excessivament, diguem, encotillada, no és d'història moderna, no és d'història contemporània, no és d'història medieval, és a dir, que cada hem tret números sobre economia medieval, hem tret números sobre qüestions de gènere, hem tret, en fi, sobre molts temes, sobre viatgers en l'època moderna, etc. No? En aquest aspecte també funciona, podríem dir, cada número com una, entre cometes, com un llibre independent, en tant que parlen diversos autors sobre un tema concret. Sí, cada número té un dossier molt llarg en el qual se publica sobre el mateix tema, en aquest cas efectivament funciona com un llibre, amb la qual cosa també és un llibre que es pot portar a les llibreries, no és com les revistes que són absolutament miscel·lànies, que normalment la gent, bueno, no la busca o busca els articles concrets per citar-los, etc. Però, bueno, en general ja dic, la revista té este suport, el qual, diguem que li dona un poc d'oxigen per poder continuar. Tot i això, bueno, tenim els problemes perquè crec que els llibres estan patint molt, no? És curiós, però, bueno, no és curiós, ja ho sabíem, no? Que Espanya és l'estat d'Europa que menys lleig, i el País Valencià és el país d'Espanya que menys lleig de tot Espanya, és a dir, que estem en la cua de la gent que lleig. Per altra banda, nosaltres publiquem un tipus de llibre que tampoc és de grans masses de lectors, no? No és Pulp Fiction, per entendre. No és Pulp Fiction. Publiquem llibres d'història, però bueno, ja es coneixen, són investigació, són llibres amb notes a peu de pàgina, etc. Són llibres que tenen un públic relativament restringit, però bueno, jo crec que això també ens perjudica, però per una altra banda ens ajuda, perquè al final jo crec que hem trobat, diguem, el nínxol de gent que, bueno, està interessada per llibres que nosaltres fem, i per tant, bueno, doncs tenim una sèrie de gent de seguidors, que jo diria que fins i tot hi ha gent que té pràcticament tot alguna col·lecció completa o coses així, i la gent ho diu, m'he comprat un llibre i ja en tinc no sé quants de la col·lecció, no? Això també respon, és a dir, per què publiquem aquest tipus de llibre i un altre? Bueno, jo i alguna gent més, no, jo pensava quan era estudiant que no tenia ningú sentit estudiar història o fer una tesi doctoral o fer una investigació si no podies fer que el resultat arribara a la gent, és a dir, si se quedava restringit, diguem-ne, al món acadèmic, no? Que és el que passa molt i cada vegada més, és a dir, la gent fa tesis doctorals on uns i se citen a altres, però després això no acaba moltes vegades convertint-se, sobretot ara que les tesis doctorals queden penjades en la xarxa, etc. No? I la idea nostra era fer arribar els llibres d'història a un públic que pensaven que hi havia, i efectivament el hi ha. I, bueno, hem trobat el nínxol, i fins i tot hem tingut alguns llibres, diguem, exitosos, no? Bueno, ara últimament, per exemple, ja el coneixes, el de Vicent Vaidal, no? Un llibre que hem venut molts exemplars, la veritat és que molts exemplars,
però no només, és a dir, hem venut molts exemplars, per exemple, dels llibres de Vicent Flor, vull dir, llibres que parlen sobre els problemes que tenim els valencians, llibres que, són, que parlen sobre la nostra història, bueno, n'hi ha molta gent que té interès i, per tant, diguem-ne que estan funcionant amb els problemes que tenim la gent que editem llibres. Uh-huh. En aquest aspecte no, Editorial Afers és una editorial que naix en un moment molt concret, que és primers dels 80, també en un context molt concret, que és en aquest cas la gran, podríem revifalla dels estudis de la història del País Valencià en una perspectiva valenciana i en la nostra llengua, però també estem veient que és un producte molt contemporani en el sentit que a dia d'avui hi ha moltes editorials, diguem, més o més xicotetes, que busquen nínxols de mercat que les editorials grans normalment no cobrien, o sigui, ja no és que no, és que no, no eren capaces de cobrir, i en això van, vull dir, van cobrint en molt d'encert necessitats de nínxols xicotes de gent. Efectivament, jo crec que el futur de l'edició passa per ahir, i jo crec que la gent que té interès per llegir bona literatura o que té interès per llegir bons llibres d'assaig, cada volta més n'hi ha editorials menudes, mitjanes, que jo crec que estan cobrint molt bé això. I jo crec que al final les grandíssimes editorials s'estan dedicant a traure llibres que són bestsellers, que són llibres que fins i tot tenim els exemples d'alguns premis d'última hora, no? on sembla que es donen el premi a qui mana l'editor i ni tan sols els membres del jurat tenen massa res a dir, no? I jo crec que sí, jo crec que nosaltres hem tingut esta sort, i això ho vàrem experimentar des del principi. Quan nosaltres vam començar hi havia el boom de créixer, les editorials se feien grans, s'ajuntaven segells, això pareixia que era el futur, i al final s'ha vist que realment els editors, diguem, que volen fer bons llibres i que no volen fer només grans negocis, jo crec que estan oferint uns productes realment importants, i n'hi ha moltíssims, i així al País Valencià cada dia ens està llegint una editorial que, diguem, ens arriba a sorprendre, i en això, bueno, jo crec que podem estar molt, molt contents. Jo he conegut gent que ja feia broma en plan cap als seus amics dient deixeu d'inaugurar editorials. Sí, bueno. Però bueno, però això està bé, vull dir, jo crec que està bé, això vol dir que n'hi ha gent que t'empenta i que té gent que hi ha gent que té inquietuds culturals, i això és bo, és a dir, jo crec que en fi, nosaltres si nosaltres estem on estem des del punt de vista valencià, des del punt de vista nacional, vull dir, és en bona part gràcies a la cultura, és a dir, sense la cultura no seríem absolutament res. Jo crec que els llibres formen molt part d'això, i per tant jo crec que està molt bé que n'hi hagi molta gent, perquè jo crec que la majoria dels editors que estan eixint nous són gent que tenen una estima per este país, i això crec que ens, en fi, ens convé, i caldria estimular-ho, i caldria estimular-ho no només des dels mitjans de comunicació, que en aquest aspecte de vegades jo crec que fallen, no? Sinó també des de les instàncies polítiques. Jo crec que donar suport a la cultura, en fi, ens afavoreix molt com a país també, i per tant és un altre dels motius pels quals jo vaig començar a fer-me a ser editor, és a dir, perquè pensava que n'hi havia uns productes que n'hi havia que oferir-li a este país. Utilitzant un poc de llenguatge econòmic, podríem dir que no només és una inversió econòmica en el sentit que és donar suport a una indústria, sinó que les externalitats d'esta indústria són molt positives. Sí, bueno, perquè en definitiva, vull dir, és a dir, és molt difícil hegemonitzar la vida política, diguem-ne, des de l'economia, per exemple, no? L'economia està en mans de poca gent, els grans rics, diguem-ne, són els que controlen l'economia. Però segurament, com deia Gramsci, no? a través de la cultura també podríem intentar hegemonitzar alguna part d'eixa política, no? I jo crec que en el nostre cas, en el cas dels valencians, jo crec que la cultura és absolutament fonamental per poder fer o per poder educar gent que s'estime este país. I, bueno, ja te dic, per altra banda, fer llibres, bueno, també és un treball que si a un li agrada és un treball magnífic, no? Bueno, tu ja saps que jo, a banda de ser editor,
a banda de ser el director de l'editorial Affairs, també soc editor a la Universitat de València, i ja fa també prop de 20 anys, no? Pràcticament tots els llibres d'història, i no només d'història de la Universitat de València, també han passat per les meves mans. I jo crec que és un treball absolutament engrescador, això d'editar llibres, no? En aquest aspecte, per a compatibilitzar, diguem, la tasca a la universitat, que òbviament hi ha uns criteris, el que en definitiva no deixa de ser una empresa privada, com és el cas d'Afers, això més o menys com ho compatibilitzes o quines diferències n'hi ha entre el que es publica en una editorial o l'altra? Bueno, l'editorial de la universitat es respon fonamentalment a interessos universitaris. És una editorial que publica llibres de qualsevol tema, no? Però sempre llibres, diguem, molt per al món universitari, sense tindre tant en compte que pugui ser divulgat a més gent. I nosaltres, en este cas, bueno, intentem també publicar llibres universitaris, però que puguen arribar a un públic, diguem-ne, més ampli, no? Encara que de vegades, bueno, per exemple, la col·lecció del Món de les Nacions és una coedició. I en el cas meu, en el cas personal, pues mira, compatibilitzar el Sant Mel a les 5 del matí i fent dues jornades laborals, és de la veritat. Vull dir que pel matí estic en publicació a la Universitat de València i per l'esprà continuem amb Afers i continuem amb tota la producció tant de la revista com de les col·leccions de llibres. En altres entrevistes, no? En altres reflexions també has parlat a vegades de la dificultat moltes vegades, perquè clar, en Afers l'objectiu és, diguem, fer més divulgació que no reflexió, òbviament n'hi ha, però és més divulgació que no prosa universitària, i moltes vegades la dificultat que teniu és, diguem, adaptar l'estil de l'investigador que està fent tesis doctorals a intentar treure d'allí un llibre. Sí, bueno, mira, això, jo crec que n'hi ha un procés editorial que jo crec que és fonamental. És a dir, jo crec que els editors, primer, quan m'arriba un llibre, quan m'arriba un llibre, un original, el primer que faré serà que me'l llegiré. És a dir, jo crec que no es pot menystenir els autors. És a dir, escriure un llibre costa una feina i no es pot... És a dir, el llibre pot agradar més o menys, però bueno, jo crec que el treball de l'autor mereix un gran respecte. Per tant, el primer de tot és llegir-se el llibre. Jo, una vegada em llegisc el llibre, si el llibre veig que ens pot interessar, aleshores el que faig és que, bueno, tinc unes quantes converses amb els autors, de vegades els llibres n'hi ha que tallar algun capítol o afegir-ne un altre. Jo crec que aquesta és la feina realment de l'editor. El que no pot fer un editor és publicar els llibres tal com li arriben, perquè de vegades els autors, bueno, tenen una idea respecte a la feina. A vegades també els autors, jo ho entenc, no? Es costa molt de tallar o es costa molt de traure unes pàgines que els han costat molt de produir, no? Però jo normalment intervinc en els llibres, és a dir, tinc converses amb els autors i normalment, en fi, ens solen fer cas, eh? Vull dir que ens solen fer cas. De vegades algú ha suprimit capítols o ha reescrit un capítol o ha tret unes conclusions i les ha canviat per unes altres o coses així. I després també n'hi ha una altra qüestió que jo crec que és fonamental, que és que, i que cada volta jo crec que els llibres estan patint més d'això, perquè també és una manera d'abaratar costos, que és que els llibres n'hi ha que corregir-los bé. Vull dir que una vegada fet el treball de l'editor, d'haver parlat amb l'autor, d'haver-li fet llevar o posar o afegir o refer o canviar l'índex, etc etc, aleshores n'hi ha que corregir el llibre ben corregit. I jo tinc la sort que tinc un magnífic corrector, que és Ramon Ramon, que també és un poeta, jo crec que estimable, no? I que ha publicat algun llibre, un dietari, per exemple, magnífic. I, per tant, és la manera de que quan el llibre, diguem, quan acaba el procés editorial, siga el llibre que, diguem, ens hem posat d'acord de l'autor i l'editor. Ni és el llibre de l'autor, però també és el llibre de l'editor. Mentre que quan un llibre arriba a una editorial, que n'hi ha vegades que això passa, no? Que, sobretot ara amb l'autoedició, no? Que la gent porta un llibre i li publiquen tal qual. Jo crec que el treball de l'editor és important, vaja, i que d'alguna manera això redunda en benefici de l'edició. És a dir, que jo crec que l'editor ha de ser actiu en el seu treball i ha de posar la mà, per dir-ho d'alguna manera, en els treballs que li arriben. I ja t'he dit, al final jo crec que els autors
també ho agraeixen i, de fet, i jo tinc, en fi, tinc molts amics als quals els editar llibres, encara que a vegades diuen que els autors i els editors a vegades no acaben seguint massa amics. En el meu cas no passa, tinc molt bons amics als quals els editar llibres i la prova és que alguns d'ells es repeteixen. En este cas pot ser un dels casos que jo veig més clars és el darrer llibre de Baidal, el dels valencians de quan són valencians, que d'una tesi doctoral que no sé jo si són 800 pàgines o fins i tot més, i un altre volum d'annexos, d'allò ha eixit un llibre, però un lleugeret, entre cometes. Bueno, de la tesi de Baidal han eixit dos llibres, realment, i els dos els he publicat jo. Però allò que et dèiem, un l'he publicat a la universitat, diguem que és la part més dura d'investigació, encara que els llibres de Baidal tenen com a mínim dos avantatges. Baidal, també crec que en això Baidal i jo crec que ens hem posat d'acord molt ràpidament. Jo crec que Baidal també té la voluntat de ser llegit i, per tant, sap que no se pot fer tesis doctorals i posar-les damunt de la taula perquè la gent no les llegirà. Per tant, jo crec que Baidal fa un esforç també per escriure bé i per fer-se entendre. I el llibre que li he editat jo a Baidal, que és un llibre que ha tingut, ja t'he dit, que ha tingut un gran èxit i que, de fet, encara és viu i està venent-se, no? És un llibre que està, jo crec que ben escrit, és a dir, ben escrit, i a més, pensant, no només en que estigui ben escrit, sinó pensant en que sigui un llibre que llisca molta gent, i, per tant, jo crec que ho ha aconseguit perquè té bon ofici per fer-ho, no? Tot i això, te diré que també en Baidal discutirem del llibre i algun canvi va fer. Jo crec que, de mutu acord, i jo crec que ell va estar d'acord també en fer-lo, no? Si no, segurament no li haguem publicat, és a dir, que se posàvem d'acord. Podríem dir així, en plan primícia, quins canvis ha fet Baidal de la tesi a la publicació en llibre? O... Bueno, suposo que sí. Bueno, a veure, a banda de qüestions concretes, és a dir, jo el que quan jo vaig llegir el llibre, una cosa que li vaig demanar a Baidal és que, diguem que rebaixara un poc les conclusions, no? Perquè jo pensava que això era un llibre d'història, és un llibre d'història, perquè aquest llibre, encara que se llegeix fàcil, darrere d'aquest llibre hi ha molta investigació. Vull dir, no és un llibre que està escrit en un moment, vull dir que és un llibre, una investigació important. Però jo pensava que el llibre està suficient ben explicat i ben escrit com per a no acabar donant-li a la gent tantes conclusions, és a dir, per deixar la gent lliure que concloguera, no? A mi m'agrada que la gent, en els llibres que publica, donar-li també espai per a concloure, no donar-li, diguem, tota la feina feta, no? I això ho vam discutir i sí, va estar d'acord, és a dir, va fer també un esforç que jo li vaig agrair, no? Jo crec que el llibre, les conclusions acaben seguint les que ell volia, però també les que jo volia, no? És la part més important, diguem, que sobre la qual vam discutir, perquè l'altre, bueno, és un llibre que jo crec que està ben pensat, té uns capítols relativament ben estructurats de dimensions, etc. I, per tant, és un llibre magnífic, no? Si vols, ara tirem un poquet cap arrere, no?, i analitzem un poquet més el procés de la revista, perquè són molts anys publicant moltes investigacions. Com dient abans, això naix en el context concret de la revifalla, podríem dir, pràcticament el naixement de l'interès per l'estudi de la història local i d'un primer número que és pràcticament comarcal de l'Horta Sud. La revista va creixent a poc, primer publica, diguem, exclusivament autors valencians, després ja ve el que jo crec que ha sigut un gran suport per l'editorial, que ha sigut Coromines, i a poc ja fins i tot doneu el salt internacional, que també ho buscàveu, no? Cita John Foster i Neil McCormick, que foren dels primers autors internacionals. Sí, jo va ser de les primeres. Bueno, Coromines en realitat és un amic meu, que se va incorporar a la revista molt prompte. Ell és professor actualment, bueno, actualment està en l'Escola d'Administració Pública de director, però és, en fi, és un professor de la Universitat de Barcelona, i bueno, ell va empentar també la revista, sobretot també a Catalunya, no? Encara que nosaltres ja havíem publicat coses a Catalunya, i de fet, quan vaig muntar l'editorial, bueno, Agustí té una xicoteta part de les accions de l'editorial. Molt poques, però en té, perquè en realitat l'editorial és el 90% i pico, diguem-ne, és meu, però n'hi ha uns pocs amics que tenen unes accions testimonials, per dir d'alguna manera. I, efectivament, en el número, diria que el 7, pot ser, perquè després quan va eixir el número
Quan va aparèixer el número 5-6, que van fer un número doble, en realitat va ser un homenatge a Sebastià García Martínez, que feia un any aproximadament que havia mort. Aleshores, indefectiblement, també serà un número, diguem, bastant local, encara que tot eren historiadors universitaris, però era un número local perquè, bueno, local, diguem, sobre la història del País Valencià, sobre la història moderna del País Valencià. Però posteriorment ja van publicar un número que no recordo molt bé si era el 7, jo diria que era el 7 o el 8, on ja vam tractar un tema que després ha sigut recurrent, que és el tema del nacionalisme, i on vam incloure alguns autors estrangers, no? I a partir d'ahir, en fi, la revista ha anat diversificant, hem tret, en fi, jo crec que hem tret autors de, no només de tota Europa, sinó també d'Amèrica, no sé, li han publicat a Natalie Davis, li han publicat autors estrangers, uns quants, no?, que ja te dia, sempre pensant en que reflexionaren sobre temes que podien servir-nos a nosaltres per fer les nostres pròpies, per fer les nostres pròpies reflexions. Vam traure un número que en el mateix moment en què li vaig reeditar el llibre complet, perquè la primera edició en valencià del valencianisme polític d'Alfons Cucó no s'havia publicat complet, és a dir, per culpa de la censura. Que aquella edició primera, que no s'hi coneix, és un llibre immensament gran, no?, que vam publicar, li faltava l'últim capítol perquè de la República i de la Guerra no li van deixar, no el van deixar publicar, i jo, amb un nou pròleg d'Alfons Cucó, li vaig publicar el llibre una altra volta, afegint la part que la censura li havia prohibit i que finalment havia pogut aconseguir en part publicar en castellà, però posteriorment, no? Bueno, doncs en aquell moment li van publicar un número sobre l'Europa central oriental, que també era des de la perspectiva del nacionalisme, no? En el moment en què la Unió Soviètica, diguem, que se derrumbava, no? I com les repúbliques més perifèriques, diguem, estaven assumint el seu paper nacional, no? O també vam publicar un número als 10 anys de la caiguda del mur de Berlín, en el qual alguns autors, en aquest cas alguns alemanys i tot, bueno, reflexionaven sobre, des del punt de vista nacional també, què havia passat o de quina manera Europa havia començat a pensar d'altra manera des del punt de vista nacional. I jo crec que també és un dels elements que d'alguna manera provoquen un tomb, la caiguda de la Unió Soviètica, la caiguda del mur de Berlín, que diguem que tot és el mateix. Jo crec que els estudis sobre nacionalisme prenen volada, perquè, i diguem que si durant un temps pareixia que la qüestió nacional no formava part del discurs de l'historiador, jo crec que això s'ha posat el discurs, la narració nacional s'ha posat en primera línia, i s'ha posat en primera línia, jo crec que un element important és això. D'això fa poc entrevistaràs a Ferran Argilés en sap molt, d'això ja t'ho asseguro que en sap molt, molt més de lo que molta gent es pensa. A Ferran Argilés jo li he publicat uns quants llibres, li he publicat un magnífic llibre sobre Fuster. Jo crec que Marxilès és un dels historiadors, un d'ells, no dic l'únic, però un dels que amb més deteniment s'ha llegit i analitzat l'obra de Fuster. Crec que és un llibre que, ara que ja fa un temps que s'ha llegit, jo crec que s'hauria de rellegir, i n'hi ha alguna gent que crec que no l'ha llegit, se l'hauria de llegir amb una miqueta de calma per realment opinar bé sobre el llibre, perquè jo crec que s'ha opinat molt sense ni tan sols haver-lo llegit. Però, per exemple, fa poc li vaig publicar un recull que ell va introduir d'uns quants historiadors i sociòlegs sobre el fet nacional, no? En el món de les nacions. Ell va fer una introducció sobre la qüestió nacional que jo crec que és una de les introduccions en 20 i pico o 30 pàgines més lúcides que s'han fet últimament en este país. Vull dir que jo crec que Argilés és un personatge que en sap molt d'això, no? Ja que estem en Argilés, no? La seva tesi doctoral també tinc entès que donava per a dos llibres. Bueno, Argilés, ara ho diré i a la millor ell s'enfadarà, no? bé, Argilés va publicar... Jo li vaig... Argilés tenia... La seva tesi en dos llibres. El primer, que van publicar,
I el segon, que era, bueno, que és la seva tesis, això l'hauria de convertir en llibre, l'hauria de refer, diguem-ne que seria la posició o la postura que Fuster va mantindre al llarg de la seva obra sobre un tema controvertit en cert aspecte, no?, que són els Països Catalans. És a dir, la posició que Fuster mantenia sobre el concepte o sobre els Països Catalans és això que Archilés havia estudiat o que ha estudiat en la segona part de la seva tesi i que és la part que jo crec que algun dia li publicarem, encara que ell ara està en una altra cosa, però bueno, acabarem publicant-ho. Jo crec que sí, perquè ja t'he dit que Archilés, en fi, és un personatge, en fi, jo crec que per a tindre en compte, no? I perquè diguem que la gent que publica amb tu normalment repeteix. I perquè la gent que publica ha repetit. Bueno, ell ha repetit, Vicent Flor ha repetit tres vegades, Vicent Flor ha fet dos grans llibres en la meva editorial, un que va ser el Noves Glòries d'Espanya, un llibre que va patir un atac terrible el dia que presentàvem amb la FNAC, però que ho hem deixat tant ell com jo en l'anècdota, és a dir, perquè després el llibre s'ha presentat al llarg de tot el país, han fet 30 o 40 presentacions i no hi ha hagut mai ningú problema. Jo crec que és un magnífic llibre, també en la mateixa línia que deia, per entendre què va passar en la transició en aquest país, què va passar en allò que dèiem la batalla de València, no? I, bueno, ha fet algun llibre col·lectiu, ha coordinat una revista, Afers, també sobre qüestió nacional al País Valencià, i últimament, bueno, el llibre que et deia, que jo crec que és un magnífic assaig sobre la situació en la qual es troben els valencians, aquesta societat anònima que vol indicar la invisibilitat que ens han volgut fer patir els governs que hem tingut durant excessius anys, diria jo, no? Però, bueno, tampoc m'agrada parlar massa d'alguns autors perquè me'n deixaré molts, no? Me'n deixaré molts i jo crec que tots ells són molt estimables, no? No ho sé, per exemple, Òscar Jané va fer un magnífic llibre sobre el segle XVII a Catalunya, jo crec que és un llibre excel·lent, els llibres de Xavier Serra, en fi, no vull que... No podem dir més noms perquè si no se quedaran encara més. Sí, no vull dir més noms perquè no... De tota manera, també veiem, no, que ja que parlem de treball sobre nacionalisme, des d'Afers s'ha, diguem, com posat en valor l'estudi sobre la realitat pròpia, però també s'han agafat, a lo millor, reflexions fetes en altres llocs del món sobre altres realitats del món i s'han traduït a la nostra llengua. És l'única manera de poder... Jo recordo contar una anècdota. Jo vaig estar un temps en una universitat anglesa que es diu Norwich, no? I estava perquè m'havia convidat un amic i un profe d'allà, que era James Casey. James Casey és un hispanista que havia estudiat el segle XVII valencià. I recordo que un dia... això, després Manuel Erdit i jo li farem una entrevista que publicàvem en el Contemporani i en la introducció jo ho vaig repetir, no? Un dia anàvem passejant pel campus i un fill d'ell no sé què va dir i el fill li va dir pareixes irlandès, no? Li va dir el fill i ell va dir jo sóc irlandès i aleshores li va dir bueno, i per què el teu fill i tal diu per què has estudiat el País Valencià? Per què t'has anat a estudiar el País Valencià? I em va dir una cosa que se'm va quedar gravada i és, quan mires el teu país i és com si miraràs el sol i te crema, l'única manera de poder entendre-la és mirar cap a una altra banda i poder analitzar una altra banda per poder-la comparar en el teu país. Jo crec que això és així, no? Vull dir, jo crec que no te pots entendre si no te mires també en els ulls d'un altre. I jo crec que, en fi, els processos nacionals no són tots iguals, però sí que tenen elements comuns i només de comparar i de fer història comparada jo crec que podem arribar a traure el fil del capdell, per dir-ho d'alguna manera, no? Abans, no, al principi d'aquesta entrevista comentaves la bona posició que té Afers en el que són els índexs acadèmics, però també tinc entès jo que precisament el fet d'estar publicat en la nostra llengua penalitza a l'hora de... Sí, això és veritat. Bueno, és veritat perquè, a veure, bueno, evidentment, és a dir, si només una o dues revistes que estan publicades en valencià o en català estan en els índexs, és a dir, quan n'hi ha tantíssimes, mentre que en castellà n'hi ha tantes, és evident que això hi ha una penalització evidentíssima, no?
fins i tot n'hi ha hagut gent que ha tingut que patir-ho a l'hora de presentar, de presentar-se a oposicions, per exemple, no? I alguna gent ha tingut que fer recursos, que també te diré que al final ha guanyat, eh? O sigui que... Però bueno, sí, sí, la veritat és que n'hi ha una penalització evident per el fet de ser una revista que no està escrita en castellà, vaja. I això exactament de què es deu? En el cas de l'eusquera i el gallec entenc que també ocorre. Bueno, sí, jo crec que també deu ocórrer, no? Bueno, jo crec que n'hi ha un... Bueno, nosaltres estem... O sigui, anem a veure, nosaltres patim un centralisme que és terrible, vull dir... clar, nosaltres ens mirem cada dia el tema del corredor mediterrani, no? Que ara avui mateix ve... Perquè n'hi ha hagut els empresaris aquells que han anat a Castelló. I han arribat tard. Han anat en tren a Castelló i han arribat tard. Ara han anat en tren, han sabut el que costa anar, no? I no només és un tema de econòmic, o és un tema lingüístic, és un tema cultural, és un tema que vull dir, és molt complicat entrar perquè la gent que fa les avaluacions normalment és la majoria està en Madrid, perquè les revistes que publiquen les universitats de Madrid estan en primera línia, etcètera, etcètera. Vull dir, jo crec que bueno, ho hem de patir, però també te diré que ho hem solucionat perquè n'hi ha molta gent... que ha treballat, que ha publicat a la nostra revista, i això també ens dona un, diguem, un cert suport, no? Uh-huh. Una altra de les característiques, no, de, podríem dir, en aquest cas, d'Afersi, perquè és la revista, una de les característiques d'aquesta revista és el fet de no tindre darrere ninguna editorial universitària, diguem-ne. I aquest cas, a nivell europeu i internacional, entenc que també ocorrerà, però a nivell espanyol també ocorre, o...? Bueno, quan va néixer Afers... Tu ho has insinuat abans, no? Va ser un moment, jo crec, un moment clau, no? Van aparèixer quantitat de revistes d'història, sobretot d'història local, no? La majoria d'elles, també és veritat, estan pagades per ajuntaments o per institucions, però aquestes revistes, la majoria, han anat caigent o han continuat seguint revistes purament locals, algunes d'elles magnífiques, però bueno, que només els interessa l'àmbit més pròxim, l'àmbit local o l'àmbit comarcal, en tot cas, no? En el nostre cas, van començar a Xina i jo crec que això ens ha permès mantindre la independència i, per altra banda, jo personalment no conec cap altra revista universitària en el sentit dels nivells que se demanen els articles o els referis que se demana per a que se publiquen els informes altres a tercers sense veure el nom, etc, etc. Jo no conec ninguna que siga d'iniciativa privada, no en conec cap. De fet, a València no n'hi ha cap, és a dir, totes són fetes per departaments universitaris, i a Barcelona no en conec cap i tampoc no a Madrid, o sigui, jo crec que no n'hi ha, de revistes amb els nostres interessos i amb la qualitat de la gent que publica i la diversitat de la gent que publica i la diversitat acadèmica de gent de diferents universitats, jo crec que no n'hi ha ninguna. Uh-huh. Ja que comentes, no, que en València se publiquen diverses revistes amb el suport de diverses institucions, el fet que algun autor de la casa, com per exemple Vicent Flores, estigui ara de... Bueno, no està de director perquè el director és Rius... Però el fet de que tingueu gent de la casa publicant revistes acadèmiques que... Bueno, Flores és el director del Magnànim. Uh-huh. És el director jo crec que un gran director del Magnànim, a banda de que no negaré que és amic meu, però jo crec que ho va fer molt bé, i a més l'altre dia, el dijous o el dimecres, no recordo quin dia, va presentar el segon número de debats, que és una revista que recordaré que va començar el número 1 en valencià i al número 2 només li queda el nom en valencià. I ell l'ha tornat a, diguem, al lloc, no? Després de molts números, molts anys i molts governs, és a dir que... Però no, això no crea ningú. Bueno, Vicent Flor està fent un altre llibre i bueno, ja ho hem comentat, ell no se l'autopublicarà en publicacions en el Magnànim, evidentment. Hi ha hagut directors que sí que s'han publicat els seus llibres propis abans d'ell, però jo crec que ell això no ho farà. I, bueno, l'editaré jo, segurament. A vegades, quan anem a les presentacions, ja fem broma d'això perquè el publicaré jo. Però no, jo no crec que no és ningú problema. Jo crec que seria més complicat autopublicar-se ell en el Magnànim que portar el llibre a una altra editorial, no?
Bé, tot i que en aquest cas, diguem que els índexs universitaris, per entendre'ns, sí que els compleix. Sí, i tant que els compleix. I ja que parlem, no, de llibres que encara no existeixen, més o menys de cara a este 2010, quines novetats o quins projectes teniu en ment? Bueno, nosaltres tenim en marxa els números d'afers, sempre portem números per davant, no? Segurament un sobre la posició que se va mantindre així en la Primera Guerra Mundial seria un, una cosa sobre historiografia, història rural medieval seria un altre, i després tenim un llibre sobre el paper, en aquest cas un llibre que està fet per un professor de la Universitat de Barcelona, el paper que varen jugar els diputats catalans durant el regnat d'Isabel II en Madrid. Segurament volem potenciar d'alguna manera aquella col·lecció que ara està començant a funcionar, que és la de literatures. I, bueno, tenim llibres, ara estem publicant una cosa que està més entre la història i la filosofia i la sociologia sobre el concepte d'autonomia, que això se publicarà segurament d'ací un mes, una cosa així. I sí, sí, tenim llibres per no parar, efectivament. I molt bé, Vicent, ja s'està començant a acabar el temps. Alguna reflexió així global de cara, podem dir, 2010, 2019 o l'any que siga? Bueno, la reflexió és que nosaltres continuarem publicant llibres, continuarem en la mateixa línia, i dos coses. Una, estimular la gent per a que continuï publicant llibres en paper, no? Jo crec que és important que n'hi hagi llibres en paper, sense desestimar altres suports que són també importants i perfectament útils. I en segon lloc, demanaria, ja que estic en un lloc on se farà públic el que dic, que la gent que ens governa ara, no?, que recorda allò que hem parlat abans, no?, que estem on estem i som el que som, en bona part, no només, però en bona part gràcies a la cultura, i els llibres són una bona part de la cultura, per tant, que s'ho miren en carinyo, que s'ho miren en carinyo, i que d'alguna manera no ens deixen penjats com va fer els que van governar abans, per dir-ho d'alguna manera. Molt bé, Vicent, moltes gràcies, i ja saps que tens la porta oberta d'aquest programa. Molt bé, a vosaltres, i repeteix, encantat, i tens un programa magnífic. Moltes gràcies. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.